Hola, soc Lizan, estudio al cicle de Guillem i m'hi vaig apuntar perquè m'encanta l'esport i l'aventura i aquí ho combinem tot. En aquest cicle fem un munt d'activitats esportives com ara poden ser hípica, senderisme, orientació, escalada, BTT, caiac, vela, windsurf, natació, socorrisme en platja, primers auxilis. Aprenem a organitzar-nos, a treballar en equip i a liderar activitats a l'aire lliure. També treballem en empresa, orientació laboral, que ens ajuden a treballar en aquest tipus de sectors o fins i tot inclús crear el nostre propi negoci. Si t'agrada la natura, l'esport i vols aprendre a guiar, ajudar altres persones a l'aventura, aquest cicle és l'ideal. Jo, sense cap dubte, estic molt content d'haver triat aquest camí a la Bastida. Ens veiem a la muntanya!